Me'l posaré una última vegada. Va. I farem una festa. Va. Deixo que et guardis els teus petits secrets. Però aquests amors que et fan sentir com... com un escalfor. Tothom té secrets. Tu no tens un secret? No has de demanar perdó, no, per estimar algú? Mai. I això que hi ha aquí sota, què és? No vaig saber res fins després de casar-nos. No cal que carreguis tu amb aquesta responsabilitat. Et quedaràs aquí i em donaràs compte de tot. Digue'm que m'estimes. Per última vegada, què vols que faci? Però aquesta casa no era res més que una sala de jocs. Només es tracta de salvar la façana.